A mi m'agrada molt arribar a les persones més adultes, no? El que més m'ha agradat ha sigut veure el marge ampli d'edat. M'ha sorprès que els xiquets volen que els pares els conten el llibre i els pares mateixos veig que són també bons lectors, no? I bons escoltadors i que segueixen molt el joc, que és el que pretén el llibre, que és el que diem nosaltres, que aquest poder de la màgia que reivindica el llibre, que diem que ho pot quasi tot, que dure al llarg de totes les edats de la persona, i això estic veient. M'he sorprès moltíssim perquè jo pensava que el llibre, que té un nivell bastant elevat, no? Que segurament no era massa apropiat per a xiquets xicotets, però després, a mesura que hem anat fent actes, presentacions i que estigués m'han anat dient, es veu que sí que s'enganxen molt a aquesta idea. Segurament jo crec que és la idea aquesta d'un àngel que ells no saben exactament què és i que comencen a gràcies, però gràcies, moltíssimes gràcies a la intervenció d'Almudena, no? Que els ho fa molt, molt pròxim. Crec que ells entren molt bé en la història.